va? Però aquella silueta abandonada no era un buit. Al revés, era biologia. Déu. No sé, hi ha alguna cosa que no veig del tot clara. No la veus inflada? Ho veus? El què? El què? Sí, posa'm un molta, que tinc molta gana. Tinc uns desitjos. Bé, t'espera Rangers. No, Maigua, no, Maigua. És que s'ha quedat dormint al cotxet, la Nia. Saps qui hauria d'estar dormint? Jo hauria d'estar dormint. Què passa? Estic embarassada. Joder, que pensava que tenies càncer o alguna cosa així. Prou, basta! Perquè tu no et veus sense fills per res del món. No. Aviat m'hauré de comprar un Reborn perquè em facin cas.